que vosaltres no voleu municipalitzar, però hi ha moltes coses que s'haurien de municipalitzar aquest poble. Hi ha l'escola de bressol, hi ha la recollida d'escombraries, i ja no entrem en el tema de la piscina, perquè de la piscina és per llogar-hi cadires. Us poso en situació. La piscina, per qui no ho sàpiga, tots els d'aquí dalt ho sabeu, la portava una empresa que es deia Sport Assistance i va entrar en concurs de creditors. És així, no? Val. L'administrador del concurs va acceptar que una tercera empresa assumís el servei. Per tant, Sport Assistance ho va deixar i ho va agafar Essential Invisible, val? I va agafar el servei per un període de temps fins que vosaltres licitéssiu. El servei va estar a punt de tancar-se, o sigui, la piscina va estar a punt de desaparèixer, perquè si hi ha un concurs de creditors i es dona a l'empresa per clausurada, el servei es deixa d'oferir. Per tant, teníem dues coses. Una, que tancàveu la piscina. Dos, que els treballadors de la piscina es anaven al carrer. Perfecte. Si la piscina hagués estat municipalitzada, això no hauria passat. Res d'això hauria passat. I ara ho lligaré amb la indignació del senyor Llopart, que ens vam assabentar l'altre dia que el govern li va presentar a Fiscalia Anticorrupció una denúncia contra el Llopart, les dues empreses, la secretària, l'interventora, per malversació de fons públics de 107.000 euros. Només dir una cosa, nosaltres com a assemblea no defensarem la malversació de fons públics, això que quedi clar, però si el senyor Llopart va haver de fer això és perquè no estava municipalitzada la piscina i els serveis no es pagava directament l'Ajuntament. Si la piscina hagués estat municipalitzada, el senyor Llopart no hauria hagut de fer aquests pagaments a les empreses. Per tant, és una mica complex tot plegat. Més que res per una altra raó. A les empreses no han pagat res, Són factures de llum que van arribar a l'Ajuntament. No han pagat res a les empreses. Però vau pagar unes factures. Per matitzar. Però en teoria el plec de clàusules deia que aquests serveis els havia de pagar les empreses i els veu acabar assumint vosaltres. Això és així, també. Llavors, a mi el que em fa gràcia és que des del govern us querelleu contra el senyor Llopart quan, una, Esquerra veu estar governant amb el senyor Llopart, el PSC i ara és demà, que ara ja no existeixen perquè els heu absorbit i ara és el PSC, va estar governant amb el senyor Llopart i sorprèn bastant que realment us querelleu contra ell quan vosaltres estàveu governant amb ell. Estàveu al govern. És surrealista això. No té cap sentit. O és que el senyor Llopart feia coses sense que ho sapiguéssiu els que estàveu a la comissió de govern? Llavors, és bastant fort tot plegat. I aniré més. El teu excompany de partit, Javier Perellón, a l'hora de municipalitzar, jo un dia ho vaig dir, que era molt fàcil. I ell va donar-me la raó. I va insistir, Piera necessita potenciar l'empresa pública, IPSA. I jo li vaig dir, és que és molt fàcil, tots els serveis que estan externalitzats els pots assumir IPSA, que és una empresa pública, és una SA pública. Per tant, si assumeix tots aquests serveis, els pots gestionar des d'IPSA. O sigui, és zero problemàtic. Fas una successió d'empreses, et quedes aquell servei i te'l quedes per tu, que és on va passar on treballo jo, per exemple, que està externalitzat i ens van absorbir via successió d'empreses a una empresa pública. Has dit una altra cosa que m'ha agradat molt, el tema de que tenim una empresa pública que és IPSA, que gestiona el municipi amb molts serveis, i a més que és una societat anònima, o sigui, i que tot el capital és públic, de l'Ajuntament de Piera, i a més pot fer qualsevol servei per l'Ajuntament, o sigui, qualsevol. Ara mateix IPSA, des de fa aquest any que ha començat a agafar en sèrio l'aigua aquí Piera, almenys de moment a la meitat de la població, i és un organisme que anirà creixent amb el temps perquè ha d'agafar múscul, entre altres coses, allò que deia la veïna abans de Can Mossarro, que s'han de fer moltes obres en matèria d'aigua, però és que no ens podem quedar només aquí. No vull adelantar aconteixements, però en propers plens veurem que portarem coses aquí ple per anar que serveis que fins ara estaven fent per empreses privades que estan per licitar, ho administrar des de l'empresa pública i ho tindrem un control directe des d'allà. O sigui que treballem en aquesta línia com a govern també. Però externalitzareu. Perdó? Ho externalitzareu igualment, no ho farà l'Ajuntament, ho farà IPSA. Hi ha coses que ara mateix estan fent empreses que les farà IPSA
perquè ens creiem la municipalització de molts serveis i n'hi hauran. Però deixa'ns avançar amb el tema i ho anirem veient.